Dimecres a les 10, per exemple, hi ha ple del Parlament, començant amb una sessió de control. Hi aniran? En principi sí, de fet estem acabant de concretar sobre aquest ple en concret. La CUP en aquest cas defensa una moció que sobre les conseqüències del turisme i hem d'acabar de veure en cada un dels punts quin serà el paper de la CUP i quin serà el discurs de la CUP. Què vol dir, que potser en alguns hi seran i altres no hi seran? Potser sí. Però ja et dic, falta concretar-ho. Però en principi la sessió de control sí que hi seran. En principi sí. No creu que la majoria independentista és un tresor a protegir? És a dir, que la gent els va donar una majoria al Parlament en unes condicions terribles. Era el 21 de desembre, el 155, després de les pallisses físiques i morals de l'1 d'octubre, i tot i així, majoria una altra vegada. Per què no la protegeixen, aquesta majoria? Jo estic molt d'acord en que és un tresor a protegir, però com a tresor també val la pena no menystenir-lo. I especialment per la responsabilitat que tenim amb la gent que ha votat les postures independentistes. El 21 de desembre, com has explicat, anem a unes eleccions on la CUP, com molt bé saps, va plantejar-se no anar-hi per il·legítimes i perquè a través de no concórrer-hi no acatar aquesta intromissió a l'estat espanyol. Tot i així, considerem que en aquell moment és important ser-hi. Es fa un mur de vots contra el 155, que té una fortalesa brutal, però el que hem vist en l'últim any no protegeix ni l'esperit de l'1 d'octubre, ni l'esperit del 3 d'octubre, ni tan sols manté, especialment per part de les majories parlamentàries i del govern, la confrontació amb l'Estat. A dia d'avui podríem afirmar que qui manté la confrontació viva amb l'Estat espanyol per imposició són les persones exiliades i els presos polítics que es troben segrestats per l'Estat espanyol i que mantenen aquesta confrontació amb l'Estat, especialment, no? Per exemple, Jordi Cuixart, que ho il·lustra molt bé, no? Que des de la presó se sent un home lliure per poder acusar aquest Estat espanyol i el model d'Estat que ens ofereixen. Llavors, aquesta majoria independentista, per fer retòrica republicana, per insistir en el fer república, però que a l'hora de la veritat es dilueixi com un castell de, no? Es desfaci com un castell de cartes, no té sentit. I la CUP entenem que, tot i el nostre modest espai dins del Parlament, cal que ho denunciem, perquè el que tenim és un govern que les propostes polítiques que ens ha fet responen a la lògica de 40 anys, dels últims 40 anys d'autonomia, de comunitat autònoma, polítiques que no plantegen cap enfrontament amb la lògica de l'Estat espanyol ni cap enfrontament amb el que representa l'IBEX 35, no?, i les seves empreses.